La primera polèmica va esclatar amb Romario, que va retardar 3 setmanes la seva incorporació a l'equip després d'haver-se proclamat campió del món en Brasil. Sancions, situacions tenses i un irregular rendiment van acabar amb el traspàs de Romario al Flamengo. Eu posso dizer a meus filhos que eu trabalhado com Cruyff porque uma pessoa que comigo sempre me ha tratado com bastante respeito. Nós sempre hemos tenido uma relação honesta e sincera. Ele me ha dicho as coisas na cara e eu a ele também.